Bé, la següent bona pràctica són els lèxics específics com a eines de dinamització a càrrec de la Míriam Brunés Oliveres, tècnica de l'Oficina de Català de la Garriga, i de la Cristina Puig López, tècnica de l'Oficina de Català de Canovelles, totes dues del Centre de Normalització Lingüística del Vallès Oriental. Endavant, sisplau. Gràcies. Bé, bon dia. Pels que no ens coneguem, d'entrada us presentaré una miqueta com és el... Ara sí, eh? Ah, d'acord. Doncs deia que us començaré parlant del centre, per situar-vos en el territori, és important per conèixer-les i entendre una miqueta també les nostres motivacions. El centre del Vallès Oriental està format per 43 municipis, hi ha dos serveis locals, Granollers i Mollet, un servei comarcal i 9 oficines de català. Caldes de Montbui, Canovelles, Cardedeu, La Garriga, La Llagosta, Montornès, Montmeló, Parets i Sant Celoni. Cada un d'aquests 12 centres amb unes característiques ben diferents marcades per l'entorn, per la pròpia realitat sociolingüística, veieu que és un territori molt, molt divers, i també pel tipus de jornada de les tècniques que hi treballem. Hi ha amb una sola persona, n'hi ha amb dues persones, hi ha centres amb una persona i mitja, i fins i tot hi ha el cas d'una tècnica que reparteix la seva jornada laboral en dos pobles, que són Caldes de Montbui i La Llagosta. Per tant, de vegades és difícil trobar actuacions que ens vagin bé a tots i que podem fer plegats, i aquesta ho ha estat. En aquesta presentació parlarem breument dels antecedents, objectius i destinataris. Ens estendrem una miqueta més en el desenvolupament i en la valoració que en fem. Pel que fa als antecedents, la iniciativa de fer uns reculls lèxics neix arran de la feina d'un grup de treball del centre que es diu Treball amb les entitats i establiments comercials per fomentar el voluntariat. L'equip de treball, rumiant com augmentar la relació amb aquests sectors, es va plantejar la necessitat d'incloure als acords de voluntariat un pacte que ens obligués a oferir a les entitats una eina tangible que poguessin sentir com a pròpia i que la poguessin utilitzar en les seves activitats. Aquesta reflexió nostra va coincidir amb la demanda concreta d'una colla de diables que ens va sol·licitar un lèxic, un vocabulari, alguna cosa, no sabien ells ben bé què volien, però alguna cosa per poder utilitzar i poder repartir en les seves sortides. Vam decidir acceptar l'encàrrec i fer-lo extensiu a tot el centre. L'objectiu inicial, doncs, no era crear un lèxic per se ni difondre unes paraules determinades, sinó tenir un pretext, tenir una excusa per mantenir un contacte continuat amb les entitats amb què hem signat un acord de col·laboració i que alguna hora no els tornarem a veure fins al cap de 2 anys que signem la renovació, i també un pretext per posar-nos-hi en contacte si no hi hem pogut entrar abans. També hem cercat treballar en un projecte que fos de centre per aquesta diversitat amb què he començat, que fos aplicable a tots els serveis i també que comportés la implicació dels ajuntaments. També un altre objectiu, després a l'hora de rumiar-hi, era col·laborar en la promoció de la cultura popular pròpia com a mitjà d'integració, dins del programa de concert, llengua, cultura i cohesió, i remarcar el caràcter català d'aquestes manifestacions culturals, ja que en alguns pobles el gruix dels membres d'aquestes colles no tenen el català com a llengua pròpia ni de relació, especialment pel que fa a diables i gegants i no tant en el cas de gitanes, en què sí que hi ha més presència del català. Els destinataris directes són els membres de les entitats i els responsables dels establiments comercials. La nostra intenció és donar-los els lèxics i que els reparteixin durant les seves sortides i que se'n faci difusió entre la població. Com que aquesta eina i aquest contacte amb les entitats també ens ha permès fer visites amb els alumnes a les seus de les entitats, també l'hem treballat prèviament a classe, a l'aula. El lèxic de diables, que ja dic que ens va venir demanat, a l'hora de triar el tema, teníem clar que havíem de continuar amb el tema de cultura popular i encetar una petita col·lecció, almenys en els projectes més immediats. Ens vam decantar per gegants
perquè era garantir que seria aplicable a tots els serveis, no sé als vostres pobles, però a casa nostra de gegants n'hi ha tot arreu i més d'una parella, entitats, escoles, associacions de veïns, n'hi ha. El poble més petit té la seva parella de gegants. Després va venir el de Gitanes, que actualment està en procés d'elaboració, ja pràcticament acabat, i així cobrim tres manifestacions de cultura popular presents a la nostra comarca. Quan fèiem el primer vam plantejar-nos el format que tindria aquest lèxic i no ens va costar gaire decidir-lo. Havia de ser un tríptic, havia de ser un tríptic perquè fos fàcil de donar, amb una portada atractiva, que la gent, la canalla, el volgués agafar, el volgués prendre. I pel que fa al cos, vam decidir que no seria una llista de paraules, un vocabulari, un diccionari, que la gent no llegeix els diccionaris, sinó que fos alguna cosa redactada amb un fil conductor que fos agradable de llegir. Amb aquestes dues idees clares, el tema i el format, comencem el treball de camp. En el cas de l'èxit de Diables, que va anar una miqueta diferent, ens vam basar en publicacions d'altres centres. Hi havia material publicat des del centre de Can Ametller i de Ripollet i Molins de Rei, i el vam aprofitar. Tot el procés va anar una mica diferent. La introducció la vam fer nosaltres, i també a partir d'aquest material, i com que volíem que totes les colles de la comarca hi fossin present, van demanar una fotografia de la bèstia més significativa de cada colla i la vam incloure, i també els noms de totes les colles. La fotografia de portada la vam fer a partir d'una imatge que també ens vam fer arribar d'una de les colles, distorsionada perquè, com que volíem aprofitar-ho pel centre, que no fos identificable. En el cas de gegants, quan vam començar el lèxic de gegants, ens vam adonar que havíem d'anar una miqueta diferent perquè no hi havia pràcticament res escrit. Ens vam posar en contacte amb el Termcat perquè ens passéssim bibliografia, i en no trobar res o ben poca cosa poguéssim aprofitar, vam tenir clar que necessitàvem aliats. Els nostres aliats han estat d'entrada tots els companys del centre que treballen en totes aquestes oficines i que ens han posat en contacte amb un interlocutor de la colla del seu poble. I també en Joan Pol, de Serveis Centrals, ha estat un element clau, i evidentment el Termcat, que ens ha validat tots els termes i el resultat final. Pel que fa a aliats externs, a partir de l'interlocutor que tenim a la colla, que aquestes persones ens orienten sobre lèxic, sobre maneres de fer i sobretot sobre altres contactes, que no necessàriament era el cap de colla o l'interlocutor primer, però sempre trobava la frase clau que ens deien: ah, ja, has de parlar amb, quan sentíem, t'has de posar en contacte amb aquesta persona, ja sabíem que allà teníem una persona que havia estat molts anys a les colles, encara que ara no hi fora, i que ens podria ajudar. Quan fèiem el treball de camp anàvem a visitar aquests experts per aplegar el màxim nombre de termes i conceptes, els agrupàvem per camps semàntics i en fèiem la selecció. Hem parlat amb experts en música popular i tradicional, per exemple el Lluís Marni de Tona, que ens va aclarir conceptes musicals en el lèxic de Diables, artesans com el Ramon Aumedes, constructor de gegants, que ens va rebre un munt de cops al seu taller i ens va ajudar a entendre què era cada cosa en el procés de construcció i en l'estructura de la figura d'un gegant. I mentre treballàvem el lèxic ens va regalar un dibuix seu, que és aquest. Jo voldria dir que ens va, volia dir primer que ens va cedir desinteressadament, però és que nosaltres ho vam rebre com un regal preciós. Preciós no per bonic, que també, sinó per preuat, perquè ens solucionava al 100% el tema del disseny amb un cost zero. També en el cas de l'èxit de Gitanes ens vam posar en contacte amb en Carles Puche de Campins, que és un il·lustrador científic. Nosaltres està vinculat a les Gitanes de Sant Celoni i ell va començar dibuixant amb el món del còmic, encara que ara fa coses més aviat en plan científic, diccionaris, enciclopèdies, etc. Bé, aquest senyor nosaltres el vam anar a veure també pel món del lèxic, per aclarir qüestions del lèxic,
I també, com en el cas de gegants, en vam sortir amb un altre regal que també ens va solucionar el disseny del lèxic de gitanes. No és aquest dibuix que veieu aquí, aquest n'és un altre, i en els dos casos, tant en el cas de l'Aumedes com en d'en Puche, el permís i la llicència absoluta per manipular aquestes imatges per tal que no es reconegués cap colla en concret, perquè en aquest dibuix que veieu aquí s'hi reconeix els experts, els que en saben del tema, les gitanes de Sant Celoni. Jo no ho sabria distingir, però la companya que és de Sant Celoni segur que sí. I llavors les distorsionem perquè quan fem el lèxic que sigui per tots, que ningú pugui dir que és d'aquí o que és de... d'algun altre lloc. Per tant, aquí és on intervé en Joan Pol de Serveis Centrals, i manipula això perquè quedi el resultat que volem. El procés de redacció va ser triar el fil conductor a partir dels mots que havíem seleccionat i posar-nos-hi. En el de gegants, el fil conductor és la convidada a un bateig d'una figura nova, d'un gegantó nou, i en el cas de gitanes assistim a la ballada d'una colla. Els lèxics tenen una introducció explicativa, que he dit ja que en el cas de Diables el vam fer nosaltres en base a textos d'altres centres, i en els dos darrers casos ens han fet experts en el tema. L'Amadeu Carbó, expert en cultura popular i president de l'associació Joan Amades, ens ha fet el de gegants, i en el que estem fent actualment, en Llorenç Solà, president de l'agrupació de colles del Ball de Gitanes del Vallès, ja que en aquest cas hem volgut implicar-hi també els companys del Vallès Occidental. Ens vam posar en contacte amb els centres del Vallès Occidental 3, Sabadell i Terrassa Rubí, perquè la gitanes és una cosa específica del Vallès, en general. És a dir, que del primer lèxic al tercer, com veieu, hi ha hagut una evolució en la manera de fer, una millora també. I abans d'acabar, sempre la revisió del TAMCAT. I amb la feina del Joan Pol tenim el disseny definitiu. Com que no podíem assumir-ne la impressió per repartir, d'entrada vam decidir que la feina la faríem de totes, encara que no tinguéssim pressupost per la impressió, i que en faríem la versió electrònica, que la passaríem en PDF i que la pengessin les colles. Això s'ha fet, però la majoria de les entitats tenen una pàgina web molt poc activa, amb molt poques visites, sempre és una única persona voluntària que hi entra de tant en tant per penjar novetats, però ens hem trobat amb això. I al final els ajuntaments n'han assumit la impressió. La presentació del lèxic es va fer de forma conjunta a tot el centre, amb el president del Consell Comarcal i invitació a totes les colles. Després s'han fet presentacions a gairebé cada poble, que us diré després quan parlem d'indicadors. I la difusió s'ha fet també a totes les colles de la comarca i s'ha penjat a les pàgines web del centre, la podeu trobar, i del TAMCAT. A partir d'aquests lèxics, també la companya de la Garriga us parlarà del que va fer ella, que és similar. Bé, jo us parlaré del cas concret del lèxic sobre el porc i l'embotit que estem elaborant actualment. El text ja està acabat i validat pel TAMCAT i ara se n'està acabant l'edició. Té punts fonamentals en comú amb aquests lèxics de cultura popular que us ha comentat la Cristina, però també té algunes divergències. Per començar, l'elecció del tema ve d'una demanda directa de l'Ajuntament de la Garriga, concretament de les àrees de promoció econòmica i comerç i també de l'àrea de turisme. Per situar una mica, la Garriga és un municipi del nord del Vallès Oriental, d'uns 16.000 habitants, amb molta voluntat de projecció turística des de sempre. Té modernisme, té termalisme, té una vila romana i fins i tot té un fort vessant artístic, fins al punt que té una escola d'art municipal. Econòmicament destaca per la indústria del moble i també per l'elaboració d'embotits i botifarres. Fins i tot hi ha el que es coneix com la botifarra de la Garriga, que és la blanca, que té més greixet. Doncs bé, des de fa 2 anys que s'organitza la Fira de la Botifarra de la Garriga i ja des de la primera edició l'Ajuntament ens demana material per distribuir a la Fira a l'Oficina de Català. En fem la recerca, veiem que no hi ha cap material adequat, sí que hi havia el de l'espassejament del porc, no sé si us en recordeu, el que passa que és
vam trobar que era antic i bé, no hi havia cap material prou adequat i ens demanen que elaborem un lèxic. Per aquella edició de la fira, de moment els vaig donar un llistat de frases fetes i ja ho van resoldre. Però em poso en contacte amb el grup de lèxics i aquest any, el 2013, amb la Maria Forns, que és aquí, que és una tècnica que treballa a Granollers i que també forma part del grup de lèxics, doncs ens proposem elaborar un lèxic que estigui a punt per la propera Fira de la Botifarra de l'any que ve, que serà l'1 i el 2 de març del 2014. En l'elecció del format també hi han intervingut des de l'inici l'Ajuntament de la Garriga i més endavant l'Escola d'Art Municipal, conjuntament amb l'Oficina de Català. El format ha anat canviant d'una idea inicial, com aquest esborrany que teniu, que no és el definitiu, d'una idea inicial de tríptic per facilitar-ne la impressió i una mica imitant el de lèxics de cultura popular, hem passat finalment a que sigui un opuscle de 8 fulls, és a dir, dos dinar quatre plegats per qüestions d'espai. Ja veurem com sortirà al final, però bé. En un inici no teníem clar si havia de ser un llistat amb imatges i la descripció dels productes, però finalment, amb la intenció de fer-ho més amè, hem optat perquè sigui una narració amb il·lustracions, que expliqui des que el porc neix, se'n fa la matança i acabi a l'obrador quan se n'elaboren les botifarres. Els elements clau de les il·lustracions hauran d'anar numerats i remetran el mot corresponent del text, que també durà un número amb superíndex. La idea és aquesta. I és en aquell moment, quan tenim clar el que volem, que decidim demanar la col·laboració de l'Escola d'Art Municipal, perquè em faci el disseny i les il·lustracions aprofitant que fan un cicle formatiu de grau superior. El cicle formatiu és de disseny gràfic, el que fan. Per recollir la informació per fer el lèxic, vam visitar les 9 cancel·laderies de la Garriga. No ens vam limitar a les que participaven a la fira, sinó que les vam visitar totes, d'entrada per recollir les màximes dades possibles i contrastar-les al màxim, però també perquè volíem que tots se sentissin el lèxic com a seu, perquè després quan sortís el poguessin difondre i utilitzar. També vam visitar una empresa elaboradora d'embotits i durant el procés de redacció també vam fer consultes a 3 pobles més de la comarca, Corró de Vall, Marata i Canovelles, consultes concretes. En cada visita fèiem una entrevista a l'especialista, al canceller, i emplenàvem una graella com aquesta, amb els productes i les característiques d'elaboració dels embotits que ells consideressin més representatius. Ens guiàvem molt per el que ells ens deien. I anotàvem els productes que ells creien que no podien faltar al lèxic. També aprofitàvem per anotar les expressions i vocabulari referent a la maquinària i eines que utilitzaven en el procés. També vam consultar fonts escrites, però la base del lèxic s'ha fet a partir de les aportacions de les canceladeries. Val a dir que en alguns casos que s'esqueia no sempre era possible, perquè ja la visita era prou llarga i ens estàvem prou estona, en alguns casos aprofitàvem per passar el llenguatès consum del programa Català i Empresa, tot i que no sempre era escaient. Com a còmplices d'aquesta feina d'equip hi ha d'una banda les canceladeries per tot el que hem dit i també per la previsió de difusió que en faran, l'Ajuntament de la Garriga, que són els promotors i amb els quals hem treballat coordinadament en tot moment, tant pel que fa al format com al calendari, i també la impressió anirà a càrrec seu i bona part de la difusió també a través de la fira, l'Escola d'Art Municipal, que n'assumeix les il·lustracions i el disseny, el TEMCAT, que en valida els termes, i com a aliats interns doncs hi ha els companys del centre, dels serveis i oficines, que en començar el treball de camp ens hi van posar en contacte per preguntar-los si en el poble on treballen hi havia alguna botifarra característica diferent de les que teníem nosaltres en la llista.
També, segurament, sense el precedent dels lèxics de cultura popular, hauria estat més difícil fer aquest de la botifarra. I, sobretot, sense la possibilitat de treballar amb la Maria Forns, doncs hauria estat impossible, totalment. La seva experiència com a part del grup de lèxics doncs, ha anat realment molt bé. Pel que fa a la selecció del contingut, les especificitats de l'embotit ja seria... Les especificitats de l'embotit varien força segons la zona. La selecció del contingut l'hem fet amb una doble voluntat. Per una banda, reflectir els productes de la Garriga i de l'altra, aconseguir que el lèxic tingui un abast com a mínim comarcal del Vallès Oriental. Hem inclòs terminologia des del naixement, la cria del porc i fins a l'elaboració del producte final, de l'embotit. Els embotits que hi hem recollit són els que s'elaboren en totes les cansaladeries de la Garriga o bé els que tots els cansaladers reconeixen com a propis. En canvi, per exemple, no hi hem inclòs la curació del pernil perquè és un producte que per qüestions climatològiques no s'elabora en aquesta zona. Amb la voluntat que sigui d'utilitat més àmplia, també hem procurat recollir en alguns casos el lèxic en forma doble. Per exemple, rostillons, llardons. Hem posat les dues formes. Al Vallès Oriental diríem més rostillons, però llardons té un domini més ampli i també es diu allà i també l'hem inclòs. Pel que fa al contingut gràfic, se n'encarrega l'Escola d'Art Municipal, com hem dit. L'il·lustrador és un exalumne que es diu Toni Redondo, que és l'autor d'aquest esbós, d'aquest primer esbós. De moment és l'única cosa que tenim del lèxic. El disseny s'està fent actualment per part dels alumnes de l'Escola d'Art Municipal i Disseny dins d'una assignatura de l'escola. Es fa com a tasca integrada en el programa de curs del primer trimestre, que ve d'octubre a desembre. L'assignatura es diu Tècniques d'Expressió Gràfica i pertany al cicle formatiu de grau superior de gràfica publicitària. Pel que fa a la redacció, quan estem a punt d'acabar la primera ronda de visites a les cansaladeries, comencem a redactar el text. Això és de... Sí. D'entrada, volem que el lèxic tingui un títol fàcil i positiu i optem pel del porc fins la cua és bona, per allò que del porc tot s'aprofita. Redactem el text en una estructura de narració dividida en diferents apartats. El primer apartat, hem tingut garrinada, explica el naixement i engreix del porc i apareix vocabulari com truja, garrins, ovi, menjadora. El segon apartat, de la cort a l'obrador, hi ha el lèxic de l'espassejament, les eines del procés d'elaboració i tipus de botifarres i embotits. I en el darrer apartat omplim el rebost de la cansaladeria, doncs hi ha més aspectes de cocció i curació d'embotits. Tanquem el text amb una frase feta, tal com havia començat. Un cop acabada la redacció, confirmem el text altre cop amb els cansaladers, per precisar alguns detalls, i també el mostrem a persones externes, que ens donen la seva visió des d'una altra perspectiva. Penseu que en algun moment doncs, descrivim la matança i volem veure... Si entrem massa en detall, menys. Un cop donem el text per validat, per definitiu, l'enviem al Termcat. Al juliol enviem el text al Termcat i al setembre ja ens el retornen amb els termes validats. Cal dir que ens han respectat força el text original, ens fan suggeriments tipogràfics, ens resolen dubtes, per exemple, ens vam trobar amb el producte, amb l'embotit, que és la Somaia, que en algunes fonts apareixia amb ella i en algunes fonts amb mi i ells doncs, bé, ens aclareixen que és preferentment s'ha d'utilitzar amb vi, sumar i amb vi, com a exemple. El disseny definitiu ha d'estar llest per finals de desembre, principis de gener i després, clar, nosaltres, com que no ho fem nosaltres, haurem de fer una revisió per vetllar que s'hagi respectat el text, que les il·lustracions ens remetin al mot corresponent i finalment haurem d'enviar-lo al tècnic d'imatge i edicions del Consorci. La impressió anirà a càrrec de l'Ajuntament de la Garriga, tot i que el lèxic tindrà una versió digital, igual que els lèxics de cultura popular, perquè tothom que hi estigui interessat pugui imprimir-lo i utilitzar-lo. El lèxic ha de sortir al carrer
el 1 i 2 de març amb motiu de la tercera Fira de la Botifarra i la difusió està prevista per diferents vies, les cansaladeries, l'Ajuntament a través de la Fira, l'Escola d'Art, el Gremi de Cansaladers, el TEMCAT i nosaltres mateixos des del Consorci. Bé, i ara continuarà la Cristina per comentar els resultats. Val. Sí, molt ràpidament us ensenyarem els resultats dels lèxics que estan acabats, que ja els teniu penjats, i els altres que no ho estan encara, doncs tan aviat com s'acabin els penjarem també. Per parlar una miqueta mentre els veieu de la valoració, nosaltres considerem que hem acomplert l'objectiu primer, que era tenir en contacte amb els sectors implicats durant el procés i en la presentació i la difusió del material. També hem elaborat un material, una eina nova que la tenim i el resultat és el que volíem, ens ha sortit el que volíem. També ha agradat als destinataris que ens la demanen, la fan servir i sobretot que se la senten seva perquè hi han participat en el procés. Aquesta és la valoració del centre i després també cada oficina valora el seu cas en funció de la implicació del municipi i de la colla, si els ha anat bé o no. Cal tenir clar que el material és bonic, és útil i que potser contribuirà al canvi a l'hora d'anomenar alguna cosa, però hem de ser conscients que no ha canviat la llengua de relació de les colles, que tampoc no era un dels objectius que ens havíem plantejat perquè ho veiem difícil a partir d'això, però és una eina més i segurament sí que ens suposarà un ajut. Aquests lèxics han tingut molt ressò a la comarca, a part de remoure contactes i crear vincles, hi ha hagut compromís dels destinataris. 4 ajuntaments han fet la impressió del lèxic de Diables i 4 dels de Gegants, no els mateixos. S'ha fet una presentació genèrica de Diables a Canovelles i una presentació genèrica de Gegants a Granollers i després s'han fet 17 presentacions més a diferents pobles, 9 del de Diables, 8 del de Gegants. I de moment, i dic de moment perquè justament la setmana que ve la Míriam té la presentació d'un dels lèxics a la Garriga. S'han fet visites d'alumnes a les seus de les entitats, s'han signat 8 acords amb colles de Diables i 11 amb colles de Gegants. Bé, per part del lèxic de la Botifarra encara no podem fer-ne una valoració perquè no existeix materialment. Sí que podem valorar el procés. De moment veiem que és molt positiu perquè hem visitat totes les cansaladeries de la Garriga, ens hem endinsat en aquest món, de la mateixa manera que nosaltres els hem conegut amb ells, ens han conegut a nosaltres. També hem creat una expectativa de lèxic que sortirà, tenim la sensació que hem preparat el terreny perquè quan surti sigui ben rebut, esperem que sí. I el que ha estat positiu també és molt positiu el treball en equip amb l'Ajuntament i l'Escola d'Art Municipal. Ha estat molt enriquidor i també pensem que això garanteix que hi hagi també una difusió futura, perquè com hi ha molts agents implicats, pensem que això pot garantir també la difusió. Bé, i pel que fa a la continuïtat del projecte, sembla que amb els lèxics de cultura popular hem tancat un cicle. Podríem continuar amb altres lèxics sectorials, ja que el de les cansaladeries ha anat tan bé, o amb entitats esportives, atletisme, els escoltes, el futbol, ens ballen coses, però no sabem si podem continuar fent aquesta feina. No és programa de concert, les tècniques que ens hi dediquem hem d'assumir cursos i altres tasques que abans no fèiem, i bé, està per veure i està per projectar. L'equip de treball que hem fet aquests lèxics és aquest, i ja ho sabeu, els teniu penjats i els podeu veure.